L'Escola d'Adults de Sant Feliu de Guíxols us presenta la preinscripció 2023-2024. Tens el cap com un bombo, el teu futur no té sentit, no saps què fer amb ell? Has rumiat si podria ser un gran geni de la informàtica o una persona de profit? Vine a l'Escola d'Adults de Sant Feliu de Guíxols. Tenim prescripcions ara mateix, al juny, o de totes aquestes dates. Pots venir de matí o tarda. Només cal la teva fotocòpia del DNI i 2 fotografies recents. I si no tens temps de veure aquesta informació, visita la nostra pàgina web agora.xtec.cat/cpa Guíxols. I a més, no pagues fins al setembre. Oh, mama, aquesta gent són fantàstics! Buita, que vols estudiar anglès, informàtica, castellà, català, alfabetització, vols preparar la prova per cicles o per majors de 25 anys, o vols estudiar la ESO, o només venir a prendre punts perquè t'agrada passar la tarda rarament, Vine a l'Escola d'Adults, estalvia't les pues del setembre i fes la teva preinscripció, reserva la teva plaça. Jo vull, jo també, treu d'aquí, jo també, jo per la fotocòpia. A l'Escola d'Adults de Sant Feliu de Guíxols tenim lloc per tothom. Vine, apunta't, interessa't, pregunta, sempre tenim respostes. Som molt sàvies a l'Escola d'Adults, perquè a més de tot això podràs celebrar amb nosaltres els 45 anys del centre. L'Escola d'Adults de 45 anys, vinga, uau! Escola d'Adults de Sant Feliu de Guíxols. Mai és tard per aprendre.